abans i no ho he dit per dir-ho. Els únics que consideren menyspreable un Parlament són els colpistes. No hi pot haver ningú que en nom de la democràcia menyspreï un Parlament. T'agradarà poc o molt la seva configuració, però és la representació democràtica del poble. Cada diputat representa milers de vots i per tant això mereix una dignitat. I quan la gent...